Són vins especials, únics, que et fan això, no? Et fan sentir especial, que és el que ell feia, sentir a la gent, sentir-los especials, no? Si tu t'agafes l'ampolla de Jean Leon i la poses a sobre la taula i n'hi ha com per explicar, evidentment, tota una novel·la o per fer-ne una pel·lícula. Imaginar-te, a més, aquesta és l'arrencada de la novel·la, a dins de la bodega del vaixell, que et sorprèn un tio de 2 metres, un armari negre, un mariner, i penses, ai, ara em fotran dalt a baix per la borda i aquí se m'ha acabat la meva pel·lícula, no? I quan veus que no, que el mariner l'ajuda, que el mariner el comprèn, que l'entén. La novel·la serveix, entre altres coses, per conèixer detalls de la vida de persones que són molt conegudes, que fins ara no sabia. Llavors has de començar a triar, a agafar ben bé els grans personatges, no? Frank Sinatra, James Dean, Marilyn Monroe, Ronald Reagan, JFK, és que clar, són els que són. I dius, no, i a partir d'aquests vas teixint la història, no? Que ell ha demostrat que era un avançat, que era un emprenedor, però sobretot, i on és més clar, és amb la qüestió del vi. O sigui, ell arriba aquí, arrenca totes les varietats locals que hi havia, com deia abans, posant-se en contra tota la comarca i tota la gent que s'hi dedicava, i creu que el que ha de plantar és una determinada varietat, i després les que vindran, però sobretot a partir de la primera, que és el Cabernet Sauvignon, i llavors vindrà el que vindrà, no? Les cobertes, les portades dels llibres són molt importants. Et convida a acostar-t'hi, a mirar-te'l bé, i veus que darrere aquest bigotet i d'aquest enclenxinament i d'aquesta elegància hi ha James Dean, que és un personatge cabdal per la vida de Jean Leon, per la vida de Cefe i per la història que expliquem en aquesta novel·la, que és obrir-la o comprar-la, adquirir-la i capbussar-te en aquesta història que et farà somiar tocant de peus a terra, que trobo que és molt important, que et fa somiar tocant de peus sempre a terra.